Gràcies. No hi ha pitjor sord que el que no vol sentir, ni pitjor sec que el que no vol veure. I no us penseu que és que m'he tornat boja. Amb aquestes paraules resumís el que per a nosaltres, per al grup del Bloc Compromís de Gandia, significa la compareixença d'ahir del senyor alcalde d'esta ciutat quan feia referència al bon fer d'este ajuntament del govern del Partit Popular en quant a responsabilitat, honestedat i bones pràctiques, referint-se a les mesures anunciades pel ministre de Guindos en aquest esborrany de reforma de l'administració local. Una roda de premsa que nosaltres, el nostre grup, considerem esperpèntica. Una roda de premsa que ens deixa atònits i al·lucinats. I una roda de premsa a la que pareix ser que ja últimament ens té acostumats el senyor Torró, en la que lluny de dir res cert, lluny de dir veritats, es dedica a parlar d'una realitat imaginària, inexistent, una realitat fictícia que és més pròpia, almenys per a nosaltres, d'una pel·lícula de ciència-ficció que del funcionament diari del nostre propi ajuntament. Si hi ha alguna cosa que sí que té el senyor Torró, i això és cert, és l'art de buscar problemes, trobar-los, fer un diagnòstic fals d'aixòs problemes i aplicar després els remeis equivocats. I en això la veritat és que és un gran artista, el senyor Torró. Ens parla d'una proposta de reforma de l'administració local exemplar, d'una magnífica oportunitat per aconseguir ajuntaments més eficaços i eficients i de l'exemplaritat del nostre ajuntament que sempre va per davant de tot pel que fa al control i a l'ajust de personal de confiança contractat per aquest govern del Partit Popular o de la limitació de quantitats de dedicacions exclusives de regidors, però és que a més de tot això ho fa sense cap tipus de rubor i ple d'orgull i satisfacció de ser un ajuntament, el nostre Ajuntament de Gandia, exemplar en quant a pioner davant d'aquestes mesures que sembla ser que ara es duran a terme. Jo, de veritat, a vegades em pregunto a qui pretén enganyar a aquestes altures el senyor Torró. Com es pot ser tan cínic un alcalde? Com pot ser tan cínic l'alcalde d'esta ciutat? Nosaltres, la seva prepotència i la seva xuleria arriba ja fins a tal extrem que la capacitat de reflexionar i de corregir la té, almenys al nostre parer, totalment bloquejada. Perquè de no ser així, el senyor Torró no s'atreviria a donar-nos lliçons de bones pràctiques en l'administració local, no s'atreviria a parlar-nos de la limitació en la contractació de personal de confiança, ell ens diu que en té 14, jo quan vulgui li puc treure un llistat de més de 53 persones, a més en augment, perquè crec que sabeu tots, la passada setmana ha hagut una nova contractació d'una persona més contractada, a dit, enxufada per este govern del Partit Popular, a més una persona que crec que tots coneguem perquè a banda d'exregidora és la mare de l'anterior gerent de l'empresa pública que va abandonar fa un temps. Vull dir, i ens parla i ens ho fa i damunt a l'ardeja que és cert que hi ha una nova contractació, que és cert que hi ha una nova persona assessora enxufada en aquest ajuntament, però no té cap problema, alardeja i diu que és cert i alardeja que això és així. Nosaltres sembla ser que allò de l'hora empleo que tant va prometre el senyor Torró en la campanya electoral anava més dirigit a les orelles dels membres del Partit Popular, que són els que únicament estan sent contratats, a dit, en aquest ajuntament. Són els que pareix ser que no estan patint aquesta greu crisi econòmica i pareix ser que són els únics que estan trobant feina. Alardeja també el senyor Torró, dins de la seva dialèctica habitual, de que els assessors dels regidors en aquest ajuntament no són càrrecs eventuals, sinó que ocupen càrrecs de funcionaris. Però en quin món viu este senyor? Jo li puc dir, un ben proper, el company, fidel i treballador, assessor del seu primer tinent d'alcalde, que crec jo, a hores d'ara, encara no ocupa una plaça de funcionaris, només ve tot el contrari. I d'aquest tipus en puc dir molts més. La regidora de Benestar Social també té un assessor que no és funcionari, la regidora de l'Ajuntament de Districte del Raval té una secretària que no és funcionària, el regidor del Grau també té un assessor que l'acompanya a tot que tampoc és funcionari, i així podríem dir un llarg etcètera de persones que no són càrrecs funcionaris i que són assessors de regidors en aquest ajuntament. Us atreveix damunt a donar-nos exemples
de la quantitat de dedicacions exclusives que hi ha a aquest Ajuntament com un gran exemple de cenyir-se a les mesures presentades pel ministre de Guindos en quant a control d'exclusives, però no ens diu qui té aquestes exclusives a aquest Ajuntament. Les exclusives les té única i exclusivament els regidors del Partit Popular. Així sembla ser que els retalls, les mesures de contenció i d'ajust, única i exclusivament les hem patit i les estem patint els grups de l'oposició, a diferència dels grups del Partit Popular. Però és que, a més, com el senyor Torró no té prou en exemples de bones pràctiques, de bons fets, d'eficàcia, d'eficiència d'aquest Ajuntament, encara que la desfatxatès de parlar-nos de l'exemple i donar-nos lliçons de bones pràctiques pel que fa a l'empresa pública, al tancament de l'empresa pública i al control de la despesa de personal de l'empresa pública. Però què es pensa aquest senyor? Que vam néixer nosaltres ahir? Mire, empresa pública avui no està tancada, existeix. L'empresa pública, a hores d'ara, compta amb un pressupost per a personal d'1 milió d'euros, la meitat del pressupost de l'empresa pública. A qui vol fer-li creure el senyor Torró que amb aquest milió d'euros ell no té contratada a cap persona del Partit Popular? Enxufar-hi? És que, de veritat, tornem a dir-ho, roda de premsa esperpèntica i al·lucinant. I entre altres coses, jo m'agradaria, pel que fa al tema de les empreses públiques i a les persones enxufades i aquelles persones que el senyor Torró diu que no estan contratades per l'empresa pública, que no saben bé d'on ixen i d'on no ixen i que nosaltres tots els dies les veiem per l'Ajuntament, nosaltres li recordarem al senyor Torró unes paraules que ell mateix dia, ara fa 4 anys, que ell mateix escrivia personalment al seu blog, ara fa 4 anys, de les persones contractades, enxufades, pul·lulants, en aquell moment el Partit Socialista i la plataforma, el senyor Mut, quan parlava de les empreses públiques, de les persones que apareixien pul·lulant per l'Ajuntament i que no sabíem, doncs bé, el senyor Torró dia, i cita literalment, sé que és un poc llarg, però vos ho cite perquè és que és curiós, ¿vale? Diu: quiero mostrar el abuso que estamos sufriendo el grupo de la oposición cuando no tenemos ninguna información de quién trabaja en las empresas públicas ni qué sueldo perciben por ello. Utilizan este mecanismo para esconder favores políticos a costa del dinero de todos, esconder amigos a buen refugio de la crisis e incluso para decantar alguna asociación contratando dirigentes relevantes en la sombra, bien directamente o algún familiar muy cercano. Es una pena que la política de esta ciudad esté supeditada a un hombre que intenta ganar votos a base de invertir el dinero de todos los ciudadanos en sus círculos políticos personales más allegados. Pobre Gandia. I cite, perquè són paraules textuals del senyor Arturo Torró dient-li-les al senyor Orengo, en aquell moment alcalde d'esta ciutat, però que crec que perfectíssimament se li podrien afegir al seu, diguem-ne, llistat d'acusacions o de preses de consideració que hauria de fer el senyor Torró. I nosaltres el que pensem és això, doncs això, pobra Gandia. La nostra ciutat, el Bloc Compromís, creiem que no es mereix un alcalde com el senyor Torró, un alcalde capaç de mentir i enganyar la ciutadania sense el més mínim dels escrúpols, capaç de jugar amb els diners de totes i tots per afavorir sols uns quants, aquells que estiguen en l'òrbita del Partit Popular, o de maquillar la verdadera realitat, la dura realitat, i convertir-la en un somni fictici d'inexistent.